Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. 6x15, el juny de l'accessibilitat. L'accessibilitat en l'atenció directa al públic. Andrea Granell Carol, grup de recerca Dit Patri, Universitat de Barcelona. Bon dia a tothom, comparteixo. Es veu bé, no? Perfecte, doncs comencem. Molt bé, doncs com us deia la Carme, avui jo vinc a parlar de l'accessibilitat en l'atenció directa al públic i justament és interessant perquè el públic que ens visita normalment sol ser bastant divers, no? Com podeu veure en aquesta imatge, doncs, des de famílies, gent gran, persones amb necessitats específiques, i és important, primer, que coneguem tots els col·lectius que ens poden venir a veure, si som el cas d'un equipament cultural, per exemple, i també que els sapiguem acollir i atendre de la millor manera possible i en igualtat de condicions. Llavors, això que estem fent avui és molt interessant perquè tot el tema de la formació en com atendre el públic, en general ja és important, però justament al Codi d'Accessibilitat de Catalunya hi ha un article específic, que és l'article 120, que ens parla d'això, dels serveis d'atenció directa al públic, de què hem de saber en col·lectius determinats. Llavors, és molt important que quan estem en un taulell sapiguem primer quins recursos accessibles podem oferir, o sigui, què tenim en el nostre equipament que puguem oferir com a suport alternatiu per a la comprensió dels continguts, i després si també ja existeix algun protocol de com assistir a aquests col·lectius. Normalment és interessant tenir un protocol intern per veure en cada cas com atendre'ls. Tot això d'una manera, per suposat, amb procediments i actituds no discriminatòries, que intenten ser el més inclusius i inclusives possibles. Llavors, a mi sempre m'agrada començar amb un marc conceptual, o sigui, intentar entendre on estem i cap a on volem anar. Llavors, si entenem l'accessibilitat universal com la suma de no només l'accessibilitat física, sinó com el codi, la llei, la normativa actual ens explica d'anar més enllà i contemplar l'accessibilitat sensorial i cognitiva, doncs ho podem diversificar i separar en dues parts molt clares, el que seria l'àmbit d'edificació, d'accés als espais i a l'edifici en si, i després l'àmbit comunicatiu, de comprensió, d'accés als continguts. Si ho classifiquem per diversitats, potser ens serà més fàcil, però que veieu també, ara aniré explicant una a una els 4 tipus de discapacitat que existeixen, però també ho podem separar així, l'accessibilitat física, de nou, edificació, perquè ho tinguem al cap, accés a espais i després tot el tema comunicatiu, que aquí hi hauria la part sensorial, la part intel·lectual i ja la malaltia mental. Ara aniré per parts. La primera, per posar-nos en context, i després ja veurem com us donem unes pautes per com atendre cada col·lectiu, d'acord? La primera, discapacitat física, què és? Doncs tot el que dificulta o impedeix la mobilitat o el moviment del cos i, per tant, per això diem persones amb mobilitat reduïda. Si veieu PMR, sempre aquestes sigles signifiquen persona amb mobilitat reduïda. Què pot ser? Hi ha 2 tipus, tot el que seria motriu, degut a malformacions, accidents o lesions cerebrals, etc. I tota la part més orgànica, que seria degut a malalties més específiques, d'acord? Això seria el primer tipus de discapacitat que volia comentar. I després la discapacitat sensorial, que aquí ja entra tot el que seria la manca d'audició i visió, o també d'ambdues. Com podeu veure, he anat posant les icones al costat, si no esteu familiaritzades amb elles, doncs saber que també les icones que podrem trobar en funció de cada discapacitat, d'acord? Llavors, la discapacitat auditiva és la manca total o parcial de l'audició i, per tant, com a conseqüència, pot fallar la parla, i la visual també serà la manca total, ceguesa o parcial, baixa visió. Ambdues, que ens trobem? Aquesta discapacitat tan severa, que és la sordceguesa, que seria la combinació de les dues, com deia. El tercer tipus de discapacitat que ens trobem és la part més intel·lectual, tot el funcionament intel·lectual que seria inferior a la mitjana. I aquí trobem també diferents graus, des del lleu fins al profund. I la quarta seria tot el que engloba les malalties mentals, les dificultats en el funcionament ja més psicològic i de socialització. Tot això ve també acostuma a anar de la mà de totes aquestes situacions, persones que són especialment vulnerables a aquestes situacions d'estrès o de quan es troben en un lloc tancat, que necessiten també sortir.
Val. Llavors, fins ara ho he fet molt ràpid, ho he explicat molt ràpid, pots estar molta estona explicant els tipus que existeixen, però a mi sí que m'agradaria, quan faig aquest tipus de formacions, és que ens parem i fem un exercici d'introspecció, no? Més psicològic, no? Realment, quan venen un col·lectiu amb aquestes característiques, revisar-nos, no? I pensar què m'està passant a mi realment, no? O sigui, quan em trobo davant d'un grup, no? Que, per exemple, un grup de persones amb Alzheimer, no? A mi què se'm remou per dins, no? Perquè segurament nosaltres, de prop o de lluny, doncs se'n remou alguna cosa. Si tens algun avi, alguna àvia, algun pare, mare, no? que està patint aquesta malaltia, doncs realment empatitzes d'una manera o fins i tot et pot arribar a afectar, no? I no et pots veure doncs, amb cor afrontar-te amb aquest grup. Llavors és important que fem aquesta reflexió de realment com em sento jo, què se m'està removent quan estic davant de l'altre, no? Perquè això ens ajudarà a empatitzar més o menys o veure que realment aquesta empatia ens és molt dificultosa. I ara, a partir d'ara, us faré unes pautes per cada col·lectiu. Com no tenim gaire temps, aniré una mica ràpid, però la idea és poder-vos donar unes breu pautes per com tractar, no, de la millor manera possible cada un dels col·lectius i després també us donaré una guia que existeix on podreu desenvolupar tota aquesta informació. D'acord? Llavors, per atendre les persones amb mobilitat reduïda, no? Què és el més important? Com dèiem, que tothom es senti acollit i que tothom es pugui sentir doncs, acollit sense cap discriminació. D'acord? Molt important és que els hi puguem parlar a la cara, no? O sigui, que si és possible, quan us vingui una persona amb cadira de rodes i us podeu seure, no, en un banc, doncs sempre és millor perquè podreu tenir aquest contacte visual. Això és primordial. Si ve amb un acompanyant, per suposat, ens hem de dirigir a la persona que està, no, en la cadira de rodes, no a l'acompanyant o a les dues, però no discriminar una de les dues. I és molt important el tema del taulell accessible. No sé si vosaltres ho coneixeu o heu estat atenent al públic en un taulell accessible, però sempre ara, i per llei, no, serà important tenir aquesta alçada i també aquest espai lliure perquè la persona amb cadira de rodes pugui apropar-se, no? I ja ho lligo amb el tema de l'accessibilitat universal, aquests taulells no només són per persones amb mobilitat reduïda, sinó també per infants, no, que també es vulguin apropar. També és molt important el tema de poder tenir i informar, si el tenim, d'un recorregut accessible, no? De com aquestes persones poden deambular pel nostre equipament, encara que sigui de manera alternativa, o sigui, si no fan el mateix recorregut, però que almenys aquest recorregut no sigui discriminatori, no? O sigui, que puguin anar pel museu, per exemple, que us poso el cas del MNAC, i si hi ha unes escales, doncs que pugui anar, no, per un elevador i que pugui accedir a l'exposició igualment, no? En quant a persones amb necessitats auditives, és molt important, sempre veureu que us poso exemples dels museus perquè és el meu àmbit, però és molt important tenir aquesta bona il·luminació, també identificar-nos, sembla, per suposat, i parlar només quan ens estigui mirant. Això passa que a vegades nosaltres, o el tema de tapar-nos la cara, no? Amb les mascaretes aquí va haver-hi molt debat, hi havia aquelles mascaretes, no sé si recordeu, més transparents, perquè ens poguéssim, no, comunicar amb tot aquest col·lectiu. És important també parlar clar i lent, amb naturalitat i, per suposar, no cridar ni exagerar, no? Sobretot, vocalitzar bé i com abans, no? Mirar la persona directament i no només a l'intèrpret, que això és molt discriminatiu. I finalment, si ja veiem que no ens podem entendre, doncs sempre hi ha l'opció de l'escriptura, no? De recórrer a escriure-ho, però cada vegada més doncs, a la llengua de signes, no? També estaria bé doncs, conèixer, encara que sigui alguns símbols o alguns aspectes per poder relacionar-nos, no, amb aquest col·lectiu. Amb necessitats visuals, i de la mateixa manera és important, molt important identificar-nos, avisar si marxem, mai deixar sola a la persona, i preguntar si necessita ajuda i en aquest cas, com dèiem abans, ni cridar i en aquest cas evitar aquests silencis prolongats, sinó sempre, doncs abans que res, preguntar. Intentar no fer ús del llenguatge gestual ni alarmar. Justament l'altre dia estàvem fent un seguiment d'una activitat en un museu i tota l'estona dèiem, l'educadora deia, compte, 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 cuidado, cuidado, no? Llavors, clar, la persona ens va dir al final, no em digueu més, compte, no? Diu, perquè em dóna la sensació que em vaig a tirar per un precipici, no? L'estàvem alarmant, sinó, digueu-me, davant teu hi ha una paperera o estàs arribant a la paret, no? I et pots donar un cop, no? Et pots fer mal. Llavors, tot això és important, doncs, com dèiem, per atendre totes aquestes necessitats específiques dels col·lectius.
per suposar, no agafar el bastó ni tocar el gos pigall, ja ens ho van dir elles, que són els seus ulls, no? Llavors, doncs, abans de tocar o qualsevol cosa, demanar i parlar-ho, per suposat. I en aquest cas és molt important tot el respecte de la distància personal i, com dèiem, demanar permís i de la manera més natural possible. Amb necessitats cognitives, aquí és interessant perquè, clar, l'activitat cognitiva, com sabeu, dins del codi, doncs, és una de les parts on més èmfasi s'està fent i està molt bé que puguem anar a atendre aquests col·lectius també de la millor manera possible. En aquest cas necessiten frases curtes, clares i un llenguatge totalment comprensible, no? Però això no vol dir que haguem d'infantilitzar. És molt important parlar d'acord amb l'edat de cada persona i el que necessita aquest col·lectiu és que siguem molt visuals, tant a la pàgina web com si tenem algun fulletó o qualsevol suport que els hi puguem donar, si és en pictogrames o algun contrast de color amb lletra més gran, doncs sempre els facilitarà tota la informació i tota la comprensió. En aquest cas, i sempre hem de respectar molt els temps de resposta que tenen. Normalment són visites que duren més i triguen més en desenvolupar-se. I al final, ja com a recomanació final, sempre quan es troba un grup d'aquests tipus, normalment tendim per posar-hi una mica d'humor, a dir, ai, ara què fem amb aquest grup, no? Ai, no sé què fer. Llavors, us he posat 4 coses perquè ho tingueu al cap, d'intentar sempre la primera A, doncs acollir-los i que sentin acompanyats, que sentin que els estem tractant amb delicadesa i amb ganes, com a qualsevol altra persona, interactuar amb normalitat, amb la mesura del possible, com dèiem, acompanyar, ja ho he dit, no infantilitzar, sobretot, no són infants, no cal parlar perquè tendim a fer així, no cal. Intentar relaxar-se i, com us dèiem, fer aquell exercici d'introspecció de què m'està passant i com puc resoldre-ho, aquesta comunicació. I en cas de dubte, com sempre, preguntar en què i com et puc ajudar. Seria, bàsicament, molt senzill i intentar-ho tenir clar de sempre demanar permís, de no envair, per suposat, el seu espai. I aquí teniu la guia d'atenció a les persones amb discapacitat dels serveis públics, que es va fer del Departament de Benestar Social i Família, que és l'actual dret social. I, aquí podeu anar més enllà i aprofundir en cada un d'aquests aspectes que us he comentat. Jo us he dit breu pautes per tenir un coneixement previ, però aquí sí que podeu desenvolupar-ho tot i tindreu moltes més pautes de cara a atendre de la millor manera les persones amb discapacitat i sobretot en aquests serveis públics que si podem estar darrere, ja us deia, d'un taulell accessible, conèixer molt bé els nostres recursos i saber molt bé en cada cas com tractar-los, doncs de ben segur serà el millor que podem fer perquè es sentin acollits i vulguin tornar-hi. I res més per part meva, no sé si he anat gairebé de temps. Perfecte, Andrea. Gràcies. Finançament, xarxa AccessCat. Les càpsules formatives 6x15 al juny de l'accessibilitat formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. Correu electrònic, xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.